M'agrada molt estar al capdavant d'un projecte així, d'intentar que el teatre contemporani arribi a tothom i que la gent li perdi la por a no anar a veure un Shakespeare o un Chekhov i dir, doncs vaig a un Pau Miró, un Pere Riera, una Carol López, que és... Bueno, són històries. Aquests 2 anys a la Villarroel que porto han estat molt més moguts del que em pensava, o sigui, realment me n'he adonat que has de ser molt obert i molt ràpid de reflexes, perquè tens reunions on es prenen decisions i tothom se'n va a casa convençut de la decisió i creus que ja tens la temporada tancada i comencen a passar coses. De sobte un espectacle que havia de venir no ve, o sigui, és com un dominó, una fitxa comença a fer així, llavors has d'estar com oberta, llavors aquell text que ens vam llegir, això ho podria fer... O sigui, en aquest sentit m'agrada molt perquè a mi em va la marxa, vull dir que això està molt bé. Hi ha una línia que em van marcar, amb la que jo hi crec i combrego, que és han de ser autors vius. I em sembla collonut i em sembla perfecte que la Villarroel faci aquesta funció, malgrat és una funció difícil perquè el teatre contemporani no es coneix, o sigui, no són títols de referència pel públic i llavors és molt més difícil d'atraure'ls, de fer que vinguin. Llavors, noto que funciona molt el boca-orella en la Villarroel, o sigui, quan una funció agrada es comença a generar un fluid de gent i gent molt diversa, llavors entens que és molt pel boca-orella. I m'agrada molt la línia que penso que hem fet grans, en aquests 2 anys jo trobo que hem fet grans espectacles. Però jo sí que li volia donar també oportunitat a una sèrie de gent que encara no estan com a la primera línia perquè ens entenguem, però que tenen una trajectòria darrere que potser no s'ha vist, potser desconeguda pel públic, inclús per gent del sector, però que tenen el talent per estar dirigint. La Villarroel sí que fa la funció aquesta d'acostar al gran públic autors i directors que encara no havien fet el salt. És com el pas intermig entre la sala petita i alternativa i el gran teatre. M'agradaria que fos un lloc de referència, vull dir que... A veure, tots els directors, els actors que treballen a la Villarroel, jo que dirigeixo en aquella sala, és un espai superagraït, tots ho diem. És un dels millors teatres que hi ha a Barcelona. Té molt rotllo aquesta sala. Anem bé, ens faltaria que tenir ple... O sigui, jo sempre deia, m'agradaria que fos com el Verdi, la Villarroel, no? Que la gent va al Verdi i és una mica igual la pel·li perquè jo dic, hem d'aconseguir això amb la Villarroel.